M'han preguntat moltes vegades i no ho recordo. Sí que recordo de petit fer proves i que quan em demanaven una redacció, per exemple, m'agradava molt. Pensava que bé fer una redacció i inventava coses. Però esclar, això no és escriure, això és fer redaccions, és diferent. La idea de començar a inventar de debò una història que pugui tenir cara i peus i això, no sé exactament en quin moment surt. Probablement quan tenia 16 o 17 anys. El meu dia a dia, bueno, és un dia a dia, jo crec que tinc una gran sort, jo ho veig com un privilegi, que és que no tinc horaris, no? Jo no treballo a casa de ningú, per tant depèn de mi mateix. Això és una sort, però al mateix temps també és una exigència més gran i per tant estàs dedicant, jo dedico moltes més hores probablement que si treballés en un lloc concret, no? Perquè és una que gairebé diria que a les 24 hores hi estàs pensant. Fins i tot quan somies, quan dorms i somies, pot sortir alguna cosa que acabi sortint en algun conte després, per què no? El meu horari, jo soc més de matins que de tardes, o sigui, quan em llevo, esmorzo, generalment a les 8, llegeixo una mica el diari i per allà quarts de 9 o les 9 ja em poso a escriure. I una bona sessió d'escriptura em dura fins a la 1, quarts de 2. Més és molt difícil aguantar el nivell i aguantar la tensió que necessites per estar escrivint. Com que també escric premsa, faig articles pel periòdico i per algun altre lloc, això generalment ho faig a les tardes. Tothom que comença a escriure generalment és molt ambiciós i pensa que farà el Quijote o pensa que farà la gran novel·la, no? I en realitat, el primer dia quan algú es llegeix una cosa que has escrit et paren els peus perquè veus que no és tan fàcil i és molt difícil escriure bé i vol molt exercici i molt de treball. Jo recordo començar a escriure un conte i després un altre i després un altre i pensar, bueno, doncs mira, potser un dia aquests 3 contes, si en tinc més, podrien ser un llibre. Després vaig presentar-me amb una beca de creació literària amb aquells 3 contes i 3 més que els havia posat així el títol i tenia les idees i em van donar la beca aquesta. I amb aquesta beca, doncs, sí que a partir d'aquell moment hi havia uns diners, a partir d'aquell moment vaig poder-me plantejar seriosament i ara vull fer un llibre, no? I em poso a escriure sabent que hi haurà un pla i que al final tots aquests contes faran un llibre, que és el meu primer llibre, que es diu Pell d'Armadillo. Comences a escriure, tothom acaba fent una de dues coses. O bé vols ser molt original i ser diferent de tothom, però això és impossible perquè tot ha estat inventat i ser original a mi és molt complicat. O bé el que fas és imitar els escriptors que t'agraden, no? Dius, ostres, a mi m'agrada tal d'això, doncs intentaré escriure igual. I totes dues maneres són bones per començar, però en realitat hi ha un pas important que és el moment en què t'adones que tu pots escriure a partir de tu mateix, sense necessitar ser el més intel·ligent de la classe, ni el més guapo, ni el més ràpid, ni el més original, però tampoc escrivint com ho han fet tots els altres abans, sinó escrivint com tu saps. I el dia que trobes això, que es diu trobar una veu pròpia, el dia que tu tens la teva pròpia veu com a escriptor, que costa molt, i a més cada llibre va canviant i la vas modulant, però el dia que trobes això és el dia que per primera vegada jo crec et sents escriptor. Penses, mira, ostres, he trobat una manera d'explicar les coses. A veure, és que la paraula inspirar o inspiració és generalment té una visió molt romàntica de la literatura, no? Com t'inspires, mires al cel i això. En general, la inspiració és un 10%, el 90% és treball o transpiració suar, no? I llavors, em costa dir una inspiració, però bueno, acceptem-ho. Jo, les idees em venen de llocs molt diferents i poden ser de tot tipus. Pot ser anant pel carrer, cada cop et ve una idea, o sents una conversa d'algú, o has llegit alguna cosa, o de cop tens no sé, fas una connexió entre una pel·lícula que has vist i algú que t'ha explicat alguna cosa i penses, ostres, això seria interessant. I d'aquí vas desenvolupant, saps? I comences, a vegades les històries comencen realment d'una imatge. Tens una imatge que t'agrada i que penses, ostres, què podria explicar amb aquesta imatge? Mira, hi havia ara n'he dit un, que era el Quim Monzó. Els contes del Quim Monzó me'n recordo que el vaig començar a llegir, que tenia 17 o 18 anys i que em va fascinar i em va divertir molt i el trobava molt graciós i m'agradava molt el seu sentit de l'humor.
m'agradava la manera d'explicar les coses. Després, quan ja tenia 18 o 19 anys, vaig anar cap a Barcelona i, esclar, ell explicava històries de bars de Barcelona on jo anava. I això ho trobava al·lucinant. Aquest va ser un. Després hi ha un escriptor americà que es diu Salinger, que igual us l'han fet llegir, que té una novel·la que es diu El vigilant en el camp de Sègol, i té un llibre de contes que es diu 9 contes, i aquests contes m'agradaven molt. I llavors vaig escriure un que es diu Després de veure a la televisió que Heidegger ha mort, que és un conte que segueix una mica la manera d'escriure de Salinger, que és una manera com molt torrencial, o sigui, algú que comença a parlar i no calla, i va explicant coses i no calla, i a partir d'aquí va enganxant diverses històries. O sigui que en realitat el gènere que a mi m'agrada més i em sento més tranquil és escriure novel·la, que és una cosa, un projecte sempre és un projecte de llarg recorregut. Els articles comences i acabes, en 2 hores ho has de tenir fet màxim, no? Perquè si no s'eternitza, i a més tu saps, com avui, no? Avui n'he escrit un que sortirà aquest divendres, doncs, bueno, ja l'enviaré, ara a la tarda l'enviaré i ja me n'oblidaré. I per tant és una cosa molt concreta i no és tan important la manera d'escriure com el que expliques, el què mana molt sobre el com, no? Els contes no, és al revés, el com mana sobre el què, igual que les novel·les, però al mateix temps un conte tens resultats més ràpids, o sigui, en general en una setmana, 10 dies, pots escriure un conte de 15 pàgines, 20 pàgines, no? I de seguida el dones a llegir, per tant tens resultats. La novel·la et demana molta més responsabilitat i molta més dedicació, perquè tu vas avançant, vas picant pedra i arriba un dia que comences a veure la llum al final del túnel, però triga molt. I per tant això, que és més difícil, també és molt més gratificant. Jo diria que l'escriptura és la vida, per mi, dit així, a lo bàrbaro. O sigui, per mi forma part de la meva vida en el dia a dia d'una manera tan especial que si no la tingués seria una altra persona, segur. Per tant, he de dir-ho així, no? Tu escrius, escrius d'una manera que preveus que la gent entendrà allò, però evidentment cadascú llegeix a partir de la seva pròpia experiència, del que ha viscut, i per tant ho interpreta a la seva manera. I a vegades hi ha gent que et diu coses de llibres que has escrit que penso, ostres, mai m'hauria imaginat que això que jo he pogut escriure, aquesta frase, pogués portar aquesta persona a pensar en això. A veure, llibre preferit, això és molt difícil també perquè no en puc dir un només, n'hauria de dir uns quants. Si penso en els llibres que he rellegit més, que m'han agradat tant, que no només m'ha interessat la història, sinó que després un cop ja saps com s'acaba i tot, vols tornar-lo a llegir, per exemple, et diria Lolita, del Nabokov, és un llibre que m'agrada molt, et diria en català Vida privada, d'en Segarra. Després hi ha un autor que m'agrada molt que és John Irving. Llavors d'en John Irving, El món segons Garp, per exemple, és un llibre, una novel·la excel·lent. Més antics, del segle XIX, Madame Bovary, també és una novel·la que m'agrada molt, de Flaubert. N'hi ha molts, o sigui, jo sóc incapaç de dir-te un llibre, el meu llibre preferit. Jo crec que trio Maletes perdudes. Tots els llibres tenen alguna cosa. Jo crec que triaria Maletes perdudes perquè és el llibre que, primera, que m'ha donat més lectors, que m'ha donat més joia a l'hora de poder viatjar, per exemple, perquè com que s'ha traduït molt, he voltat per tot el món parlant amb lectors i veient-los i no sé, i després que també és el que em va portar més feina, no? Que vaig estar 17 anys remenant-lo i escrivint, reescrivint-lo i tal, i per tant és quan penso, sí, clar, és aquest. Igual el nou el superarà, però de moment no. Sí, ara estic escrivint una novel·la basada així en general, en la vida d'en Xavier Cugat. En Xavier Cugat, vosaltres sou molt joves i no el coneixeu, però en Xavier Cugat era un músic, la Núria segur que sí. En Xavier Cugat era un músic català que de molt jove, que va tenir una vida extraordinària, perquè va néixer l'1 de gener del 1900, cosa molt especial, va néixer pel segle. Quan tenia 5 anys la seva família se'n va anar a Cuba i ell quan en tenia 16 va anar als Estats Units i va començar a actuar, tocava el violí des de molt jove, va començar a actuar i de mica en mica es va anar fent un nom a Nova York i de Nova York va passar a Hollywood i va actuar en moltes pel·lícules de Hollywood,
com a músic, va actuar amb Charles Chaplin, amb Frank Sinatra, va conèixer molta gent, es va casar 5 vegades a la seva vida i per tant va tenir una vida molt rica i quan era molt gran, ja quan tenia 80 i alguna cosa, va tornar a Barcelona i es va instal·lar a viure a l'Hotel Ritz i vivia a l'Hotel Ritz. I llavors a mi aquesta vida em fascinava molt i jo volia saber més coses d'ell i vaig pensar, escriure una novel·la que sigui el protagonista, però que no sigui una biografia, sinó que sigui una ficció a partir d'aquest personatge. I doncs això és el que estic fent ara. Per escriure condicions per escriure una bona novel·la, mira, jo crec que serien més o menys el que us he anat dient. Primer, aconseguir una veu pròpia, que el que escriguis et representi a tu i no sigui imitació ni sigui una volada, sinó que hi hagi allà una representació de tu mateix. Després, coses importants que jo penso que ha de tenir una novel·la és que hi hagi personatges, hi hagi un personatge, un o més, que el lector hi senti un atractiu, hi senti una predisposició. No cal que s'hi senti identificat, això no pot s'hi senti identificat molt millor, però sí que al voltant d'aquell personatge o d'aquells personatges hi hagi una història que avanci. Després que cada novel·la per mi ha d'explicar el món. Pot ser un racó molt petit d'aquest món, pot ser una habitació, pot ser un pati, pot ser un carrer, pot ser una ciutat, però ha d'explicar, a través d'aquell lloc petit, ha d'explicar el món. Una altra cosa important és l'estil, o sigui, és això que us deia abans, no només què expliques, sinó com ho expliques. En general, si només t'interessa el que expliques, potser faràs una pel·lícula, una novel·la amb molt trepidant i amb molta acció, però relativament avorrida de llegir. En canvi, si a sobre t'esforces en explicar-ho d'una manera que et representi, com deia, personal, original, diferent, doncs aleshores, a més a més, tens un treball estilístic.